Quan passegem pel bosc i veiem quelcom que s'assembla a una serp, el nostre cervell activa la resposta emocional de fugida, s'allibera adrenalina i fem un moviment de defensa. Quan ens adonem que és una branca, el cos es relaxa. El mateix passa amb múltiples experiències, com l'enamorament o la pèrdua d'una persona estimada. L'alegria, la tristesa o altres sentiments activen diferents circuits neuronals segons es percebi aquella experiència. La resposta física que s'activa pot generar benestar o pot provocar alteracions físiques i mentals. Per un psicobiòleg i neurocientífic com jo, aficionat a la història, res podria resultar-li més satisfactori que fer una entrevista sobre el cervell en un lloc com aquest, que és un cervell de la ciutat, un lloc on s'acumula la història d'aquesta meravellosa ciutat mil·lenària que és Barcelona. Ignacio Morgado és catedràtic de Psicobiologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha estat membre del Comitè Executiu de la Societat Europea del Cervell i el Comportament. Les experiències viscudes queden guardades a la memòria com les paraules ho fan en els llibres i n'agafem un o altre segons les decisions que haguem de prendre. Un episodi traumàtic pot ser viscut de tal manera que acabi convertint una mala experiència en el detonant d'una malaltia. És cert, és un fet comprovat que l'estrès, la percepció negativa continuada d'una situació altera el sistema immunològic i, per tant, ens deixa més febles, més indefensos davant de qualsevol tipus d'infecció, davant de qualsevol tipus d'alteració patològica del nostre organisme. Per tant, tot el que sigui veure les situacions que patim d'una forma esperançadora i positiva redueixen aquesta influència negativa que pot tenir l'estrès i la percepció negativa sobre el funcionament de l'organisme. L'ansietat, una úlcera o un atac de cor són sovint la resposta simptomàtica d'una experiència emocional negativa. Manipular aquestes emocions amb medicaments podria evitar-nos el dolor físic i mental. Tots els processos mentals són processos cerebrals i, per tant, són processos químics, biològics, fisiològics. Si arribem a entendre ben bé el funcionament fisiològic d'aquestes respostes, doncs podrem, d'alguna manera, podríem dir, artificialment, modificar-les, creant fàrmacs que alteren, diguem-ne, les respostes emocionals inconvenients, negatives, exagerades, que són les que produeixen, diguem-ne, els processos mentals exacerbats que no són positius. Hem arribat a conèixer profundament els mecanismes cerebrals que mouen les emocions. Els científics aspiren a tenir aquest mateix coneixement per resoldre els grans mals neuronals. És que aquest coneixement que tenim encara no és suficient per poder curar les grans malalties neurodegeneratives que tenim i que són molt preocupants perquè a mesura que augmenta la possibilitat de viure més anys, doncs augmenta també la prevalència de moltes d'aquestes malalties com l'Alzheimer, el Parkinson i d'altres molt preocupants.